Presentem Quina gràcia, de Maria Torres Palau i dibuixos de Toni Cabo, una aventura per als més menuts que ha estat publicada per Bromera dins de la seva col·lecció de El Micalé Galàctic. Maria, benvinguda. Toni, benvinguts. Gràcies. Hola, Quina gràcia, Maria Gràcia. Presenta Maria Gràcia i a la seva germana, Maria Encarna. Sí, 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 de fet, Gràcia no existiria si no fora per Maria Encarna. Bueno, no existiria sense els seus pares, que sí, és Maria i Toni Cabo. Això també, això també. Presenta Maria Gràcia. Pues Gràcia, ja t'he dit, que és un llibre que naix a partir del primer, que són les malifetes de Maria Encarna. Maria Encarna té una germaneta i li té molt de cels. Aleshores, en lloc de dir-li Gràcia, que és el seu nom, l'anomena Desgràcia. Aleshores, quan la germana creix, llegeix el llibre i s'entera que la seva germana li està dient desgràcia i decideix que no, que ella no és cap desgràcia, que en tot cas ella les causa les desgràcies. Maria Encarna és molt roïn, eh? Maria Encarna és més roïn que les canyotes. Per això mateixa doncs, li fa la punyeta tot el que pot a la germana menuda. Però bé, com se descobreix en el llibre poquet a poquet, sí que n'hi ha una connexió entre les dues germanes i hi ha una espècie de reconciliació, diguem, I al què, final. I què conta? Quina aventura conteu així? Puf, doncs conta moltíssimes. Ella viu en un poblet de la Ribera i explica com és la seva vida allí, prop del riu, prop del Xúquer, és el nostre riu també, i, bueno, i li passen un munt d'històries per allí amb els seus amics, aconsegueix fer un grup de rock i tot, només tenen una cançó, però és un gran èxit. I res, al final se'n va a un campament de vela també, aprèn tots els nusos i a com manejar tot el vaixell, i res, i quan torna, doncs ja, no diguem el que al final, perquè ja... Toni, teníem a Maria Encarna, però com resulta de pronte que ja tenies a Maria Encarna i concebir a Maria Gràcia? No, la veritat és que, com bé digueu, i l'autora, pues, com era un personatge que és la germana menor de la primera, la Maria Encarna l'únic que tenia que fer era un poc seguir aquesta tònica de gamberra, de la seva manera de moure's i de tal, i va ser pues, això, fer un poc aquest seguit d'un personatge com pues, aixina, viu i molt, molt, molt actiu, com per exemple és les històries. Però és que no estan a soles, no estan a exacte, soles. Exacte. Qui més està en elles? Pues està la gata Anselma, que és la que d'alguna manera... A mi m'han dit que la gata Anselma és real, Exacte, la gata Anselma és real i intentaren que en el disseny tinguera un poc aquestes qualitats que la gata real té també, sí. Sí, bueno, en realitat tots els escriptors sempre agarrem alguna cosa real per a poder, a partir d'ahir, modificar-la i fer-la més graciosa, encara si es pot. Però la veritat és que la meva gata, que es diu Anselma, no li feia falta modificar-la res, ja venia de fàbrica aixina. Entonces, simplement en contar les seues històries i en el que fa, en tenim prou. I, de fet, estem pensant en que siga la continuadora d'esta saga. O sigui, és a dir, primer va vindre... Maria Encarna, Gràcia i ja vindrà Anselma. Ah, per a continuar. Està bé, no? Sí, no, a mi m'alegra molt que ja, d'alguna manera, este seguit de personatges un poc que tenen una continuació, com era primer les malifetes de Maria Encarna... Va ja per la sisena edició. No, va per la vuitena. Ja va per la vuitena. Sí, m'ho acaba de dir i està funcionant molt bé. Aleshores, també ens han comunicat Quina gràcia està també anant molt bé i estem això, pues, intentant, amb molta il·lusió, veure que ja està un poc a mans poder fer el següent, que esperem que sigui també una eina més per a que els xiquets puguen seguir llegint els personatges. De moment, mentre arriba aquesta erupció en el món dels gats, en el món, en l'univers Anselma, que segur que serà molt divertit, ens quedem en Gràcia, en Ai, quina gràcia, i en Maria Encarna, en les marifetes de Maria Encarna. Toni Cabo, Maria Torres, un plaer, i esperem tindre prop així, prompte, així a Anselma. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Anem a deixar-la així, Anselma. Sí. Moltes gràcies a vosaltres.